Senyor Valor, després d'estar tot el dia d'ahir, després de veure com s'organitza el simposi i totes les activitats que han fet, com es troba, com es sent davant de tot el que ha vist? Home, encara em queda la intensa emoció de nit, això no es borrarà durant molt temps, però em trobo molt bé. M'ha produït un gran optimisme i sobretot una major confiança en mi mateixa. Veig que el meu treball sí que ha estat estimat i és que es veu que alguna cosa té, alguna cosa he fet. Així que m'ha animat molt a continuar treballant, això és la veritat. Senyor Valor, abusant una miqueta de la seva amabilitat, per què no es fa una primícia de la novel·la que vol fer o que està fent? Home, té, de moment té un títol un poc, no ho sé, influït per l'edat, que es diu Un habitatge per a l'eternitat. Molt bonic. El que vol, dissortadament, és que intente escriure una petita tragèdia. No ho sé. Ara, al final, pot ser que canviï el títol per no esglaiar tan aviat els lectors, però no ho sé. Però, en fi, Un habitatge per a l'eternitat, em van dir els crítics que és un títol molt comercial, damunt. Un títol molt comercial. Encara que siga una mala passada que els faré als personatges, que es veuran. Contem-nos alguna cosa de l'argument. Oh, és una novel·la de ciutat, uns amors ocasionals que no semblaven molt importants. Sí, en un home molt impressionable que va tenir algunes tentatives quasi ignorades per ell mateix de suïcidi. Però no sabia ell com havia estat ocasionat allò. Per què? Perquè ell mateix no ho sabia. Va tenir dos o tres intents de suïcidar-se, o almenys pensar en la cosa. I després va descobrir alguna falta que tenia en la seva vida, alguna cosa que li mancava, que ell pensava que ho tenia resolt. Què li ha paregut el que s'ha realitzat en el centre, en el simposi, que d'alguna manera ha fet que revisquen les rondalles, les Fermoses, Planisses, el carrer Major... Què li ha paregut? És molt emocionant i damunt, i com he vist ja una gravació com la que vaig veure ahir, trobo que és molt important. I sé que els nostres amics del Principat agrairan aquestes gravacions i aquests comentaris, perquè continuen descobrint-los un món que es pensaven que no existia, com em van dir a mi els del Canal 33 quan van venir ací, que és dient quantes coses desconeixem del bellíssim País Valencià. I això subministrarà motius de coneixement dels seus països catalans, que tant diuen que els estimen, perquè tenen fins i tot una plaça a Barcelona, una plaça dels Països Catalans. Jo crec que complix tot això una missió important de germanor entre tots els que parlem la mateixa llengua. Sí. És perfecte. Contem-nos també, quan retroba a la plegada castellà, com troba el poble i els canvis que ha anat observant? Home, els canvis, és un poble que ha progressat moltíssim, s'ha modernitzat molt. Això és impressionant. Per un costat, jo he perdut aquell poble més petit, més familiar, tot això, però crec que el canvi és important i necessari, havia estat important i necessari. Perquè les coses fonamentals de la Foia, les nostres quatre serres, els nostres boscos, tot això no ha canviat ni canviarà en molts anys. Però, o sigui, que l'essencial continua sent la Castalla que jo estime des d'infant, però millorada urbanísticament sobretot i en la cultura que s'ha difós més entre tota la joventut del nostre poble, cosa que és una gran notícia. Una gran notícia. Sí, ja he vist els xiquets entusiasmats que estan, que estan inclús en casa i on es troba, buscant-lo enseguida perquè et faci sentir algun comentari i escriure un llibre.
Què li pareix el que, o quina cosa està notant especialment en la gent més menuda? Una gran sorpresa veure els lectors infants. Això devia haver-se fet fa ja moltíssims anys. Ara estem creant nous lectors i, per tant, crearem nous escriptors per a servir als nous lectors. I farem la competència a Gallimard de París. A veure si tenim 5 taquilles venent llibres alguna volta. Sí, és molt important. És una cosa que seria perfecta. Després, de salut, què tal es troba? No us n'ha contat res? No, molt bé. A l'arribar als 700 metres sobre el nivell del mar, el que em trobo és més fort. He resistit molt, eh? Totes les proves, les magnífiques i dolces proves que he hagut de resistir, i em trobo molt bé. Em trobo molt bé. I molt animat, també, per escriure més i totes aquestes coses. Això és l'important, que estigui animat per escriure més i més coses. Aquestes visites a la terra pairal són necessàries, són necessàries. Aquí jo estic a València, sent la remor dels cotxes, veig el moviment de la ciutat, que és interessant, també, però sempre en el fons de la ment és present Castalla, sempre, sempre. Amb aquest amor que no té nom, l'amor a la terra, que representa tantes coses, són els pares, la tradició, la llengua, és tot. L'amor de l'enyor. Sí, molt, molt, molt. L'enyorament. Va tindre parlaments de tots els països catalans. La significança era i molt important. La passió que van posar tots. Casasses, el president de l'Institut, Aina Moll, per eixes balears meravelloses que hi ha, tan precioses. I tots els d'ací, els valencians. Van estar tots a una altura suprema. Van estar tots un afecte i animant-me, dient que no he perdut el temps, que això és molt important, és molt important. No només l'ha perdut, sinó que no volem que el perga i que continuï treballant i escrivint. Sí, jo he comprès que he treballat tota la vida, però feia falta que treballàrem tots units com ho hem fet, com ho hem fet. I ara tothom ho agraeix, que ens hàgim portat. Eixe treball, que ha sigut un plaer, en realitat, perquè escrivint, dels que tenim veritable vocació, ens ho passem divinament. Del seu temps en Castalla, quan era tan jove, hi ha algun record especial que es quedarà, que tinguera molta rellevància per a vostè? Home, en realitat va ser que em va impressionar una xiqueta de la meva edat, de 7 o 8 anys, que em va fer escriure un petit poema, jo que no soc escriptor. Allà als 8 anys li vaig fer uns versos. I tota la vida me'n recordaré, no sé què ha sigut d'ella, tot això. Era una xiqueta de la meva edat molt, molt graciosa, a mi em va semblar molt graciosa, i totes aquestes coses. Ara, damunt estan els profuns records dels pares, de la família, de l'hort de casa, amb els amics. En fi, tinc coses d'eixes que no es poden oblidar, molt, molt profundes. I la pregunta més forta, tarda massa temps i vindré a veure-mos, però quan la pròxima? A veure, quan cregueu que és necessari venir, vinc. Això sempre. Pues sí, compensarem en el treball, a veure si més avantet fem una visita d'aquestes tan productives. Moltes gràcies, senyor Valor.